què tal? Benvinguts, el Som Aquí. Avui programa número 563. Avui, senyors i senyores, començarem parlant de màgia amb el mag Edgar, que parlarem dels seus diversos espectacles, instants, déjà vu, vintage... Bé, tenim moltes coses a explicar, segurament el mag Edgar, que, per cert, aquest Nadal ha estat al Teatre Artèria Paral·lel, amb molt d'èxit. Esperem, doncs, que continuï aquest èxit. Atenció, perquè hi ha un bolo del mag Edgar pendent a Cerdanyola del Vallès, així doncs que estigueu atents, ja us direm el dia, i tot plegat, i totes les dades de l'actuació que farà el mag Edgar a Cerdanyola del Vallès. També tindrem l'Àngel Masseller, des de l'Agrupació Astronòmica de Sabadell. Avui ens parlarà de la contaminació lumínica. Veieu aquest plano? No sé si es veu massa bé, però sí, fixa't tu, tot això que està daurat és llum. Cada cop ho tenen més complicats els amics astrònoms de veure el cel per culpa de la llum. No tenen foscor. Què més? Tindrem, en aquest cas, l'Amanda Alonso per parlar de teatre. Ja sabeu que ens comenta aquelles novetats que trobem a la cartellera teatral de Barcelona i també del Vallès. I acabarem amb el Toni Bernabé, atenció, parlant d'aquest senyor. Clang, aquí el tenim, Richard Roberts. Sí, veurem què s'amaga darrere d'aquesta personalitat, de Richard Roberts. Ja ens ho explicarà després el Toni Bernabé. Tot això molt més des d'ara i fins a les dues. Abans, però, anem a la imatge del dia, és aquesta. Aquí la tenim, és una de les imatges més comentades, de fet, d'ahir i d'avui. És un fragment del telediario de Televisió Espanyola on, per il·lustrar la nit del Premi Nadal 2012, del Premi Josep Pla, doncs es va colar aquesta imatge de Rafa Nadal. Com ja sabeu, les xarxes socials de seguida estan alerta i a sota, com podeu comprovar, la mateixa imatge, però a darrere, amb una imatge d'un paquet de cigarretes de la marca Nobel, jugant amb el tema del Premi Nobel, en fi. Doncs aquesta és una de les imatges més comentades a les xarxes socials. L'hem destacat aquí, el Som Aquí, i també ara volem destacar la presència del mag Edgar. Aquí saludem, què tal, com estàs? Molt bé. Benvingut. Moltes gràcies, un superplaer. No, més, per nosaltres, més. Vale. Ho dius a tothom, això? Ho dic a tothom, però aquest cop ho dic de veritat. Vale. Vale, doncs em sap greu pels altres, que ara us heu assabentat que era mentida, Aquesta és la mà. Aquesta... tu busques la càmera? Soig tantes càmeres d'aquí. És molt xulo aquest plató, per res, Sí? Sí, pots ballar claqué, si vols, de l'espai que hi ha, Bé, jo comentava que tens una... T'ho dic per si no ho sabies, una funció a Cerdanyola del Vallès el dia 27 de gener a les 6 de la tarda. Em sonava alguna cosa, Sí? Alguna cosa, Alguna cosa em sonava. Presentant quin espectacle? Aquest és l'espectacle que és, bueno, de petit format, però és el que més fem, que fem a festes majors, a tot arreu, que és l'Instant, que és un espectacle familiar, on s'alternen números musicals amb números participatius, sempre amb el toc d'humor, i bueno, és el que més fem i el que més està rodat, i bueno, és el més agradable una miqueta a veure. Que de fet és el que s'agraeix, no? Que la màgia tingui un punt d'humor, perquè si no, Sí, la veritat és que és una cosa que l'humor acompanya molt bé, la màgia. Sempre que hi destaqui la màgia, evidentment. Jo penso que l'humor mai es té que menjar la màgia, no? Però és una bona fusió. Ha d'haver-hi l'equilibri, no? Sí. De fet, té funció també al Perelló, a Tarragona, en tens una altra també... M'estàs refrescant, que no en tinc ni idea. T'ho agraeixo molt. Doncs mira, el 16 la tens al Perelló, després el 20 a Garcia, després el 23 a Ripoll, i aleshores el 27 tens aquesta de Cerdanyola del Vallès. Estem veient imatges de Vintage, un altre dels teus espectacles. Amigo, sí. Clar, és difícil parlar de tots els espectacles amb el mag Edgar, intentarem parlar-ne, perquè tots són molt diferents, però sí que et volem conèixer, perquè de fet ens caus molt bé, i sabem que has tingut molt èxit a l'Artèria Paral·lel aquest Nadal, de fet, coneixem també del Teatre Neu de Barcelona, sí. I de voltar per tot Catalunya. Sí, és que a mi una mica la professió dels mags és això, és una mica com els titellaires de poble en poble, de plaça en plaça, i anar fent, però jo la veritat és que això és una mica l'essència del nostre treball, la veritat és que el que tothom desitgem és estar en un teatre fix i aquestes coses, però a mi personalment que no em treguin això de conèixer pobles diferents, escenaris diferents, arribar als llocs i que els escenaris siguin una merda, adaptar-te a això, i això és una mica el que fa ofici, no? Penso jo. I recordes... Tot això és molt maco, el teatre és molt ben preparat, tot el que tu vulguis, però bueno, això... Hi ha una feina darrere, no?
no és la nostra realitat, la... bueno, és el que desitgem, però no és només de vivim d'això, no, evidentment. Que trobes teatres de tot, no, diguéssim. Sí, sí. I clar, la primera vegada que dius, ostres, pujo en un escenari, ja és allò, vinga, m'hi llenço i faig els primers jocs, suposo que és una mica allò de risc, no? Perquè almenys et veu jove. Sí, sí, sí. I fa poc que, diguéssim, que estàs en el món, diguéssim, de l'espectacle. Bueno, fa poc, potser. Bueno, fa uns quants anys ja. Però clar, aquella primera vegada, suposo que devia costar, home, no? Home, ja comença a quedar molt enrere. Jo és que tinc la sensació que de tota la vida, encara que sóc jove, però de tota la vida porto fent això, no? Llavors... Mm. És allò que sents que et queda molt camí per recórrer, però també que n'has avançat molt, no? Uh-huh. I llavors una miqueta els meus inicis van ser a l'Antiol, que és una sala entranyable, que la porto, sempre, la porto al cor, vaig viure històries molt maques allà, i la veritat és que sí, però la màgia també és aquest risc, no? Perquè jugues, és una art teatral que tens que interpretar-la bé, tindre molts coneixements sobre un escenari, tot el que té el teatre, però a més jugues amb el risc del fallo, que és molt greu a la màgia. Ah. Perquè tu quan vas a veure una obra de teatre podràs valorar si l'actor interpreta bé, no està, aquest dia està més fluid, menys fluid, però a màgia un fallo, que a vegades pot passar, i passa, sí. Hòstia, com s'aixeca això, no? I és una mica la por, el vertigen que tenim els mags. Però també... També jo crec que és un art molt complet perquè tens que tindre molt la tècnica molt treballada i vull dir, bueno, és un risc que sempre jugues, però són coses que poden passar i, bueno, i aquesta és una mica la gràcia, no? A més, la gent som una miqueta mala persona, per no dir una altra cosa, perquè anem a buscar l'errada del mag, sí, no és allò que dius, em sembla que s'ha equivocat aquí o que se li veu això, o, clar, quan assages aquests jocs de màgia, suposo que home, sí, sí. Intentes portar gent, amics... De fet, es veu la malícia de gent quan hi ha jocs que hi ha aparents fallos, és a dir, que passen coses que teòricament estan fallant però que no estan fallant i sí, que sí. La gent s'ho passa de teta ja. Però, no? Però per què som així? Per què sempre busquem no l'error en el mag quan la gràcia del mag és no descobrir l'error? Deixar-te portar, ah, això. Ah, ja està. Pues no sé, jo crec que una mica fa ràbia, no?, que t'enganyin, no? I constantment ens enganyen, hòstia, sí, la vida real, hòstia, no? No et sents enganyat mil vegades? Ui, tant, cada dia. Sí, sí, sí. Pues... Cada segon, pràcticament. Però clar, la màgia és que t'enganya, però de bon rotllo, per compartir un moment amb tu. Jo vaig amb els jocs de cartes, per exemple, quan et diuen, escollo una carta, que sempre anem a escollir... Me'n que te'n faci un, després, no? Sí, sí, val, en sí? Fem un? Vinga. Molt bé. Jo em vigila que el fem, casos, o què? Casso els trucs, eh? Vaja, cap problema. Sí. No, però abans, deixa'm explicar, sí. Perquè clar, tens, com deia, gran diversitat d'espectacles, en tens un de màgia de prop, tens aquest d'instants que és més familiar, amb jocs més, podríem dir, més clàssics, però que també sí. Els hi ha sabut donar la volta, i amb aquest vintage, que potser és el més elaborat teatralment... I el vintage i el déjà vu són els més elaborats teatralment. El vintage és un espectacle... jo sóc un nostàlgic de la màgia antiga, dels anys sí. 20, això, perquè penso que tot neix d'allà, no? Uh-huh. I tots els trucs d'ara són... a vegades dius, com innovar, no? I la millor manera d'innovar és mirar els clàssics, perquè són jocs que han passat per moltes mans expertes i han passat mm-hmm. moltes proves, no? Sí, llavors, sí. És el que funciona. I llavors, a mi, no sé, tinc com una època que és molt entranyable, volíem fer com un musical dels anys 20, una forma de fer d'aquells anys, bueno, una mica amb una història teatral i amb l'estètica d'aquells anys, que tot molt barroc, molt de fusta, amb aquella elegància i tal, i ha sigut un treball molt rococó, que es diu. Sí, ha sigut un treball molt interessant perquè ha sigut adentrar-te amb els coneixements de música d'aquella època, de la manera de fer, de l'estil, del vestuari, ha sigut una cosa molt... un curro molt bèstia, que saturadíssim, no has de veure tres imatges aquí ja amb agòbio, sí, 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 sí. Però... He vist que anaves mirant de regull, sí, sí. Però realment ha sigut un treball molt... que hem après molt d'això. També ens hem assessorat de gent que ens sap molt, perquè no podíem haver fet sols mai a la vida, del Enric Magú, molt bon director màgic, el Jordi Duran, que és el director de Fira de Tàrrega, també direcció d'actors, de gent que molt competent, no? I ha sigut un treball... I és molt, el que passa és que és un bolo això que és molt bèstia en el nivell d'infraestructura, de muntatge, que no té la practicitat de l'instants que arribem, una hora i mitja muntem, disfrutem com uns nens, sí. Recollim, vinga, otro, no? Això és una altra història, no? Això és molt més elaborat, com deia. Sí, molt... per exemple, perquè et faci una idea, mai l'actuació és el mateix dia de muntatge, és impossible, perquè és impossible. Estem 10 o 12 hores de no, muntatge. No, és que es veu aquí muntatge brutal, eh? Llavors, que tingueu teatre fixe de debò, com deies sí, abans. Sí, això, per això aquest
aquests són els espectacles que sí que tenim que lluitar per estar en un lloc fixe, perquè si no és una bogeria. Doncs el defensem, des d'aquí el defensem. No l'hem vist, però hem vist imatges i això ja porta a veure'l i amb un teatre fixe. Ja tenim dates del Vintage, estan per allà penjades a la pàgina web, sí. Sortiran per allà. Entreu a la pàgina web, que també la tenim aquí apuntada. I, com deies, també el Déjà Vu, que era un espectacle també molt elaborat en aquest sentit, però sí. jo veig aquí un pas de gegant. Sí, el Déjà Vu és un espectacle que, hòstia, és d'aquelles coses que tots en el clau, sense saber molt bé per què. És un espectacle que vam dirigir amb el McLari i tot això, i és un espectacle molt estètic, és Tim Burton, molt, la música és molt enganxosa. Us n'has pintat de sí, cara. Té tots aquests components que són com aquest punt de comercialitat que... Jo el Déjà Vu és un espectacle que porto al cor, no? Perquè vull dir, jo crec que amb això hi ha hagut una evolució, jo ho noto molt, no? Jo quan faig aquest espectacle dius, el que per mi era difícil abans, ara ho faig amb els ulls tancats, i ara les dificultats les sento amb aquest espectacle, que hi ha molta tècnica. Potser d'aquí 4 anys em passa el mateix, no? Però és un espectacle que m'agrada molt fer perquè el disfruto molt. Comences allò que et comences a pintar, et canvia la personalitat. Perquè no? Ja ets un altre, no? Sí, sí, jo sempre dic una cosa, hi ha moviments i coses que faig amb el Déjà Vu que no les puc fer si no vaig caracteritzat, no em surten. No sé, és curiós, això, no? Sí, o sigui, ja entres a dins d'un personatge a partir de la pintura, no? Sí, una miqueta sí, que comences ja a veure aquella cara de boig. Sí, fas una miqueta de por, que no dista molt de la que tinc ara, no? No, no, però, clar, a més hem de dir que tens companyia pròpia, que això també fa molt, no? De dir, jo me lo gusto, yo me lo como, no? Sí, sí, que potser una miqueta més. Que tenc que treballar molt, que tinc que pagar moltes coses, tio. Sí, clar, aquí veig també altra gent, no?, que t'acompanyen, que també hi han de ser-hi, no? Sí, sí, sí. Deies que volies fer un joc? Va, vinga. Escolta, però ara no sé si faré una cosa que està prohibit amb la càmera, però tinc que treure amb això. Ah, no, tu fes, tu fes. No, no, això tu fes el que vulguis. Home, no, que no passa res. Tu vine. Sí, sí. Cap aquí. No, aquest programa ja es dona, aquestes coses. Sí, sí, seu, seu. Mira, aquí tens un altre micro. Us veig molt ben preparats, aquí, eh? No, no, bueno, mira. Pel que pugui passar. Molt bé, recordo que el podreu veure a Cerdanyola del Vallès el 27 de gener. Vaig fent promo, ja que no ho fas tu, ja ho dic jo. No, que llavors diuen, no, és que fa massa promo ells. No, ja la faig jo, a les 6 de la tarda. Vale, perfecte, va, anem per feina, fem una coseta molt xula. Sí. Abans que res, escolta'm una cosa, jo segurament hauràs vist màgia i aquestes coses, però aquest serà el teu joc preferit perquè serà l'únic joc on tindràs, jo no sé si es veu bé, la possibilitat de guanyar 20 euracos. Home, què et sembla això? Juguem-hi, juguem-hi. Això t'ha començat... Vist unes entrades de teatre també, sí, també m'interessen. També t'interessen? També m'interessen. Són de la cubana, són de la cubana. Bueno, llavors... Recomanable, recomanable. Però escolta, molt recomanable. Digue, Per cert, que recomanant coses, l'altre dia vaig veure Buenafuente i Alberto, hòstia, ah, sí, t'hem vist en el Facebook, que espectacular. Jo també els he vist. Molt bé. Em vaig riure molt, Molt bons, molt bons. Molt bons. Bueno, doncs la idea és que tindràs la possibilitat de guanyar-los, però encara no, encara no. Tindràs que esforçar-se una mica. Sí. Utilitzarem una baralla, jo l'ensenyo així, mira, farem així, que no hi ha tapete, però que es vegi bé. A veure, l'ensenyo bé, que l'acaba aquí. Cors, piques, trèvols, diamants, una baralla normal i corrent, sí, que m'agradaria que examinessis. Molt bé, un cop examinada, barreja-les bé. Sí, aquestes... era barrejar. Sí, amb aquest estil que t'ha fet famós a tot el món. No, mira, jo sé fer això, però no sé si em sortirà. Ara... Olé! Això vaig aprendre la màgia Borràs. En sèrio? Molt bé. Queden ben barrejadetes, sí, i així, d'acord? I doncs la idea, tal qual han quedat sense mirar-les, jo obriré un ventall més o menys perfecte de cartes i tocaràs una, la que tu vulguis. La que vulgui. La que ara faré allò que et deia. Anar fastidiant. Només tocar, només tocar, només tocar. Tocar. Toco aquesta. Aquesta d'aquí, que quasi no es veu, eh? Sí. L'ensenyo per aquí, sí, que es vegi... Jo no vull mirar la no, càmera no mires, perquè la veuria, però que quedi registrada, podria ser qualsevol d'aquestes, i mira quina condicions tan increïbles, la quadro així, i et dic, barreja, perquè aquí totalment perdó, quan és impossible, Sí o no? Estaria bé, això? Estaria molt bé. Ai, que hem començat... Ai, perdona, Perdona que hem començat malament. T'has precipitat. Sí, m'he precipitat. No, que tenies que firmar-la. Va, firma-la millor, que quedi marcada. Era aquesta? Sí. Tio, molt bé, molt bé. Demana quina prova, què? I la signo? Sí, firma-la perquè quedi marcada, d'acord? Però si has fet el joc, sí. No, mare. És que ara em sap greu. Tu, catxondo, m'estic passant molt bé, Sí, segur? Segur. Collons, l'ensenyes a tothom que quedi marcada, identificada. Ai, tu no ho pots veure, ho has vist, no? No importa. És, diguéssim, perquè es vegi que és diferent a les demés cartes. L'he fet desaparèixer abans d'hora. Vale, molt bé, llavors l'ensenyes per... Bueno, la deixem aquí. Sí. I jo l'ensenyaré per última vegada, molt que bé. Es vegi bé el 5 de trèvols firmat, vale? Es perd més o menys així pel centre, que quedi ben perdut, es barreja i seria molta casualitat que hagués quedat a dalt, a baix, si no ho barregem una miqueta més. Exacte. I a dalt, en principi, doncs no tindré aquesta sort. Estic veient que no. No. Bueno, la idea, com guanyar els 20 euros? És molt senzill. Ara, tu faràs 4 pilons de cartes, sí, tindràs 25% de possibilitats, i si endivines on està la carta firmada,
guanyes. Són 4 pilons, 25% de possibilitats. El que no val fer, que et veig molt espavilat, és fer això. Dir, mira, en este, així d'aquest com el més gros. M'has vist. Ho anava... Ja ho estava pensant. En sèrio que ho estaves pensant? Home, clar. Maliciós. Quan hi ha calés... Tu mateix, jo no m'agradaria que tu mateix, sí, que et tallessis. I abans de res, m'agradaria també... Faig 4, eh? Sí, que els calés sempre quedin a la vista, que això és molt important, d'acord? Sí. Vale. Home, això està emocionant, perquè més o menys són bastant semblants. Bueno, aquest no, aquest no. Deixa't portar, sí. Que t'ho vulguis. Deixa els 20 euros aquí, perquè ho guanyaré jo. Hòstia, ja. Quina emoció, perquè com estan les coses, jo perdre 20 euros, de veritat, que em fot molt, No, deu anar molt bé. Ah, no, clar, no. Sí. No, però va molt bé, va. Vinga, molt bé. Va. Som-hi, senyala'n una, que tu creguis, que intueixis. Doncs mira, jo diria que aquest. Aquest, molt bé, som-hi. Si aquí està la carta firmada, guanyes 20 euros. Sí. Aquest segur, Sí. Pots canviar, Puc canviar? Sí. Va, canviarem. Va, canviarem, el que tu vulguis. Això m'encanta, això sí que m'agrada. M'agrada molt bé que canviï. Aquest d'aquí? Ah, sí? Sí, aquest d'aquí. Va pots... millor que el d'allà. No, aquest segur? Segur, sí. Pots canviar? No. Canvia. No, aquest. No. Pues mira, fixa't, us passarem una, a veure si... Anna, mira, sembla que t'estan saludant per allà, Espera, sembla que... Espera't, que aquí no està, mira, aquí tampoc està, sí. Ja sé quines coses, aquí no està, sí. Però aquí tampoc està, no. I aquí tampoc està. No, recordem que és... estava assignada, posava som aquí. Ah, està mirant aquest quadre com dient, l'has fotut aquí sota. Una... Has fet una pirula, gira-la. Sí. La puc girar? Sí, gira-la. Sí. Gira-la. Aviam. A veure... No, pues tampoc. No, saps el que ha passat? Quina era? El 5 de trèvols? Sí. És que el 5 de trèvols l'altre dia vaig fer aquesta aposta i em va sortir malament i vaig agafar com mania. Dic, aparta-la, no siguis tonto, que em dono mala sort. Sí. I t'ensenyaré una cosa. Mira, què sóc? Em mires amb una cara i aquests em miren amb una cara com dient un mag tonto. No, un mag demostrant que no hi ha res a les mànigues. ¿Vale? Sí, sí, sí. Mira, dos dits. La meva cartera, que t'he presentat des del principi, aquí, molt clarament, aquí dins hi ha una carta. Mira, el comodín, que val per totes. És veritat. Ah, i a més, això no cola, No, hi ha una cosa molt més impossible. Hi ha un compartiment molt més impossible, que és el que ensenyaré. Hi ha una cremallera, jo no sé si ho pot veure a la càmera, que l'estic obrint molt lentament, i aquí dins, amb dos ditets, de dins, trauré, que es vegi bé, bueno, aquí concretament aquesta part d'aquí, tindré que haver-hi... Sí. Bueno, no sé si hi és. Una cartera nova de Reis, Ara, sí, ara, comprovar. Sí. És que era totalment amagat, aquí. Sí. Dins de la cartera hi ha com, què es veu? Un sobre. Un sobre lacrat. Sí, tancat i lacrat, exactament, que vegi bé. Lacrat, sí? Es veu bé o no es veu bé? Molt bé. M'estàs espantant, ja. Jo el que faré és trencar una miqueta, però tu mateix m'agradaria que apretessis, per comprovar que no és un material estrany. No. I ara, molt lent, això s'ha de fer molt lent per no trencar la màgia, tu mateix treu el que hi ha dins. Ara estic com nerviós. És que com surti jo, fliparem tots. No, hi ha una carta, sembla que hi ha una carta, però seria increïble que aquesta carta... No miris. Sí, senyor! Atenció, sí, senyor, bravo. El 5 de trèvols. Molt bé, un aplaudiment, sisplau. Dins el sobre tancat sisplau, i lacrat. Bravo! Espera, no, això és meu, Sí, que et veig aquí, que no em veia res. Mac Edgar, molt bé, fantàstic, tio, però és que... ara és aquella pregunta, com ho has fet? Doncs pues no en tinc ni idea. Em surt, sóc una mica... Ho dic molt bé, també, no? Sí, escolta, m'ha sigut un superplaer. No, moltes gràcies a tu. Vols que t'expliqui el meu gran secret? És que jo vaig estudiar Hogwarts amb el Potter i llavors d'aquí surt tot. No, el que cosa. Sí dius a moltes presentacions és que estàs solter, vull dir que si vols fer alguna crida... Sí, és veritat o no? Pensa que és... Sí, més o menys. És solter i fan dels Beach Boys, vull dir, és un hàndicap. Saps com... moltes coses, pensaves tu. Molt informat. Molt bé, doncs escolta, el retolador també és teu. També. Mac, esperem veure't algun dia per aquí a Terrassa o Vallès. Sí. Que... Jo us dono la meva paraula que si estem per aquí us avisaré perquè... Home, estarem atents. M'heu tractat molt bé, m'he sentit molt a gust i això és deu una invitació, no? Doncs escolta, com a Tom Mac, mereixes que t'acomiadem amb un aplaudiment ben fort, Gràcies per venir. I res, que vagi molt bé. Que vagi molt bona bé. Màgia. Nosaltres ens anem a una altra imatge del dia, que és aquesta. Mireu. Aquí la tenim. Leo Messi. Aquest, mira, faríem un enllaç allò tonto, és el mag de la pilota, Però sí, de fet, el que és un mag és el dissenyador del vestit de Messi, que, escolta, si va lluir, si va lluir amb aquest vestit, que es veu que està de rebaixes, el podreu trobar. Com ja sabeu, Leo Messi li van entregar ahir la pilota d'or per davant d'Iniesta i Cristiano Ronaldo. Jo no sé si Àngel Massellé, el nostre col·laborador, president de l'Agrupació Astronòmica de Sabadell, s'atreviria a portar un vestit com el de Leo Messi. Què tal? Què tal? Com estàs?
És un vestit una miqueta astronòmic, eh? Sembla un sí. camp de nit tot ple d'estrelles, sí, sí, sí. no? És veritat. Sí, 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 és veritat. Sí. No t'atreviries, no? O sigui, em sembla que no. No sé, potser un ball de disfresses o una nit de carnaval. Podria entrar. Avui el tema que ens ocupa en aquesta secció, la primera del 2013, és sobre la contaminació lumínica. Sí. Una paraula, un fet, força present en aquesta secció, perquè és, diguéssim, la pega que teniu els astrònoms a l'hora de mirar el cel, no? Sí, és una pega que tenim els astrònoms, però és una gran pega que té tota la humanitat, o sigui, que tenim tots nosaltres. Nosaltres tenim un dret, que l'hauríem de poder mantenir, que és el dret a veure els cels foscos, clar, a sortir de nit i veure els cels estrellats. I això és una llàstima perquè és una cosa que ens han robat. Sí, és sí, un sí. paisatge que podríem gaudir-lo i al canvi no el tenim. I això doncs hauríem d'intentar realment posar-hi mesures perquè això no ens passi. Mira, jo t'he portat una foto que és molt bonica. És la que ens... Tu també faràs màgia, com el mag? Bueno, no? Faré màgia d'una altra manera. Ah, yeah. Mira, aquesta és una fotografia, a veure que no brilli massa això, amb la qual... Aquí la tenim. Bàsicament es veu ara aquí, en la qual es veu tot el planeta Terra, tal com es veu des de l'espai. És un mosaic, lògicament, perquè mai es pot veure tot de nit, mai es pot veure tot de nit, i per tant, doncs, això és un mosaic de moltes fotografies que han anat agafant des de l'Estació Internacional Espacial o des de diferents sondes espacials que estan voltant la Terra, i han anat retratant la Terra en els llocs on no hi havia boira. Fixa't que una cosa que crida molt l'atenció és que no hi ha cap boira, això és impossible veure-ho, perquè sempre hi haurien boires, però és per representar una mica tal com es veu el cel de nit des de l'espai. I aquí podem identificar absolutament molts països. Veiem, doncs, tot Estats Units es veu perfectament, tot Europa es veu molt bé, hi ha una cosa molt curiosa, el Nil l'estic veient aquí perfecte, en allà a Egipte, la Índia, que crida molt l'atenció, perquè la Índia, doncs, ens sembla que és un país, doncs, tercermundista, i al canvi la veiem completament nítida, ja no diem el Japó, tot això. Aquests punts daurats, diguéssim, seria la llum? Tot això és la llum que inútilment enviem cap a l'espai, perquè enfocant l'aire no té cap missió, no serveix absolutament de res. Alerta Portugal, amb el petit que és, Déu-n'hi-do, la franja de llum que s'hi veu. I aquí es veu, doncs, molt clarament el punt central de Madrid, i es veu, doncs, Catalunya es veu perfectament, Catalunya i es veu Astúries, el País Basc, sí. I, doncs, realment, això és llum que malmetem. Sembla com si les coses ens anessin molt bé i poguéssim tirar energia cap en l'aire. Jo et proposaria un exemple que és molt gràfic. Si sortim avui a la nit i mirem... és que passar pels carrers ja és impossible, perquè als carrers hi ha tanta llum. Si nosaltres mirem, sempre veurem de l'ordre de 20 a 30 punts de llum. Jo estic segur que amb la meitat, amb 15 o 20... O dit d'una altra manera, quan hi ha una petita avaria en els fanals... Sí. Veiem l'efecte que hi ha, és a dir, o l'efecte de llum quan funciona, quan no funciona. Sí, sí. No? Però jo em refereixo que... negres. Sí, sí, però si hi hagués si ara de cop i volta poguéssim tancar un de cada dos fanals, un sí, un no, un sí, un no, un sí, un no, jo estic segur que ens hi veuríem exactament igual, gairebé exactament igual, potser una mica menys, però no tindríem cap problema per anar pels carrers i no xocaríem, perquè ens hi veuríem clarament i estalviríem el 50% de l'energia, que és moltíssim, això, no? Després hi ha un altre problema que és més greu encara, que són els fanals que enfoquen en l'aire. Quants en tenim aquí, ara que estic veient les esglésies de Sant Pere, per exemple, doncs que tenim l'acostum d'il·luminar de baix cap a dalt. Escolta'm, potser més valdria enfocar de dalt cap a baix, no? I així tota la llum l'aprofitaríem. Aquí tota la llum que se'n va cap a l'espai, doncs no ens serveix per res. Per tant, hem de posar molts més watts de potència per fer el mateix efecte i per tant estem malmetent energia. Almenys focus a cada foc, ai, menys bombetes. Menys bombetes a cada llum, mira, exacte. Estem veient les esglésies de Sant Pere, que és veritat, sí que queda il·luminada, molt maca, tota ella, sí, igual però, que també... Però, exacte, es podrien il·luminar d'altres maneres. Sí. Per altra banda, hi ha moltes coses que valdria la pena disfrutar-les de dia, quan són així. De nit, home, poden quedar molt boniques, però tenir un llum encès tota la nit, per mi és malbaratar recursos. Poder, amb motiu de les festes, o els caps de setmana, o així, o podrien estar unes hores, o fins a les 10, les 11 de la nit, però tenir-la il·luminada tota la nit és una bestiesa, no? Aquí tenim la bola terràquia del món. També es veu, doncs, tota la zona de l'Atlàntic completament fosca, completament negra, tota la zona d'Àfrica es veu molt fosca, aquí, realment,
I això ens dona la pista de que si realment volem gaudir de cels foscos, ens anem d'anar en zones inhòspites. Per exemple, si algú té l'oportunitat de viatjar cap al Sàhara, cap a l'Àfrica doncs del Sàhara, o el Marroc més cap a l'interior, quan dic al Marroc no em refereixo a anar a Marrakeix, perquè estarem quasi amb el mateix problema, em refereixo doncs, a perdre's una mica cap a l'interior, o cap a dintre de Tunísia, o de Líbia, de tots així, veurem uns cels espectaculars. Una mica aquest efecte també el tenim si ens anem al Pirineu. Anem al Pirineu, que són poblets molt petits, amb molt poques llumetes. Ara t'ho anava a dir, perquè clar, hi ha punts, diguéssim, o pobles, en aquest cas, que no tenen tanta llum, no? Exacte. O que estan més elevats. Exacte. Mira, aquí a Catalunya, la Generalitat va fer un estudi de on eren els cels més foscos. Ho va fer per posar-hi unes instal·lacions astronòmiques, precisament, i va veure que era a prop del municipi d'Àger, a la falda de la serra del Montsec. Àger està a mig camí entre Balaguer i Tremp, per situar-nos una miqueta més bé. Doncs en aquella zona, que hi ha el poble potser més important i més gran és Àger, i al costat hi ha poblets molt més petits, no hi ha gaires indústries i no hi ha gaire contaminació lumínica, i realment de tota la franja litoral, que està completament en molts municipis, molta llum, i la part pirinaica, Déu-n'hi-do, i la part de Tarragona també, Déu-n'hi-do, doncs la que vam trobar més fosca és aquesta part de l'interior de Catalunya, quasi limítrofa ja amb Aragó, i per això els grans observatoris que s'han fet nous, l'observatori de Joan Oró, doncs s'ha muntat a dalt de la Serra del Montsec, l'observatori Fabra també té una instal·lació posada allà, i nosaltres, com a Agrupació Astronòmica de Sabadell, també hi tenim posats 38 observatoris en aquella zona, precisament perquè allà podem gaudir d'uns cels que, dissortadament, doncs, aquí a Terrassa... Que és aprofitar les zones, diguéssim, que no... Exactament. Que exactament, no estan contaminades, exactament. Únicament, no? I jo voldria fer una crida, ara, a principis d'any, doncs, d'això, de tothom que tingui la possibilitat d'anar en zones d'aquestes, o en poblets petits del Pirineu, o que pot anar al mig del mar, que amb un creuer que estigui fent, doncs, està voltant pel mig del mar. Clar, al mig del mar no hi ha ciutats, doncs pot mirar en l'aire i veurà uns cels i veurà que hi ha una bellesa impressionant i se'n donarà compte d'això que jo deia al començament, de que tenim un espectacle que ens l'han robat. Jo ara estaves veient aquest espectacle de màgia, doncs és com si de cop i volta allà tanquessin els llums, que no veuries res. No, doncs però vosaltres també heu de ser conscient, no?, d'intentar mesurar la llum, no?, la força de la llum. Això podem fer-ho entre tots, no? Sí, és una cosa que a més, esclar, els grans responsables serien els dirigents de les ciutats, no? Per exemple, des de l'agrupació, com a president, es demana això? Sí, nosaltres precisament, mira, ara estic veient a la pantalla una cosa que és Starlight. Starlight és un organisme que precisament està promocionant els cels foscos precisament per tenir aquest espectacle que tenim a la nit, que és un espectacle gratuït, no? I està, en aquests moments, està verificant els cels d'Àger, aquests que jo et comentava. El mes de desembre, aquest passat desembre, hi havia dos inspectors, dos astrònoms, en concret un astrònom i una astrònoma, que estaven mesurant els cels de nit, precisament per veure si es pot donar la qualificació de cel Starlight en aquesta zona. Caram. I llavors promocionar el que podríem dir el turisme de nit, el turisme del cel, el turisme d'anar a veure estrelles, que, repeteixo, és una cosa fantàstica. Vull dir, alguns, si ho pots contemplar... N'hem fet la nostra afició i la llàstima, jo estic segur que no hi ha molts més aficionats a l'astronomia perquè no han tingut aquesta possibilitat de descobrir aquest espectacle que, com el del MAC, és preciós, amb l'avantatge que aquest és gratuït. No? Clar. No hi havia uns 20 euros aquests. No, hi havia uns 20 euros que jo me'ls feia meus, ja. Sí, doncs mira, t'han volat, Però això tens tota la raó. Si m'han volat, escolta, per badar. Exacte. Doncs, Àngel, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Espero que tothom es consensi amb aquest tema de la contaminació lumínica. I ens tornem a veure d'aquí 15 dies per parlar de coses molt interessants d'astronomia. Doncs gràcies, Àngel. Oriol, a veure. Nosaltres ara ens anem cap al Facebook, perquè ja sabeu que també l'agrupació té Facebook. També els trobareu a les xarxes socials i Twitter. Nosaltres també, ja sabeu que el tenim molt actiu. I on estem sortejant, atenció, dos forfets per anar a la Molina. Dijous sortejarem aquests dos forfets per anar a la Molina. Tenim més de 70 persones participant d'aquest sorteig, n'esperem moltíssimes més. I, com us deia, farem aquest sorteig, a veure qui surt guanyador d'aquests dos forfets a la Molina.
Doncs ja ho sabeu, hi ha en joc aquests dos forfets per anar a la Molina. Dijous, com us deia, i repeteixo, farem el sorteig i veurem i coneixerem el guanyador d'aquests dos forfets a la Molina, gentilesa dels Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. També dir que a banda del Facebook també estem a Twitter. Si busqueu Som Aquí TV, Som Aquí TV, ens trobareu. I també podeu utilitzar aquest hashtag, hashtag Som Aquí, per deixar els vostres comentaris o fotografies al Twitter o també a l'Instagram, que també ens trobareu amb aquest hashtag. Som aquí. Fem una pausa, de seguida tornem amb l'Amanda Alonso parlant de teatre i, a més, amb el Toni Bernabé, que ens explicarà la vida de Richard Roberts.